amorosos, molt carinyosos al mateix temps. Prakashuka va néixer en una de les castes més baixes en un poble del sud de l'Índia. El 1967, un sacerdot missioner holandès va arribar al seu poble i va fundar una escola. A través d'aquest missioner, Chuka va tenir l'oportunitat de viatjar a Barcelona i a Itàlia per cursar els seus estudis. En tornar al seu país natal, la situació de pobresa no havia canviat i va decidir dedicar la seva vida als més necessitats. Es va formar com a sacerdot i va fundar l'ONG Haribala, que padrina nens orfes des de Catalunya i Espanya. Els proporciona assistència sanitària, educació i oportunitats pel desenvolupament humà, professional i social. Els nens que arriben al centre d'acollida primer han de ser orfes totalment. Com ara que he ensenyat en la foto, només tenien l'àvia, si moria aquesta àvia, doncs es quedava que estarien en mans de, no sé, d'aquí, aquests dos nanos. Aquesta seria la preferència primera. Segona, pot ser que no tinguin pare o mare i que tinguin problemes. I també problema de, em sap greu dir-ho, que hi ha també pedestria, no sé com es diu així. Passa molt, perquè molta gent de diners aprofiten de les nenes de pobres, de casta baixa, i tu pagaré això, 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 però en canvi de l'altra cosa. Quan veiem que hi ha aquests casos, detectem aquests casos, immediatament anirien a aquest centre d'acollida. I després també, si hi ha alguna família, encara que tinguin pares, però són moltes nenes i que no poden menjar, si la situació és precària, doncs també. De moment no hi ha ningú, però de moment són, la majoria són orfes de, dels dos pares o alguns o pare o mare que no tenen. I nosaltres on podem arribar? Això depèn de la generositat de la gent d'Espanya i de Catalunya. De moment que ja portem 10 anys, déu-n'hi-do, eh? Tampoc no volem tenir com a Coca-Cola una companyia tan gran, no. Volem una petita, ben controlada, doncs, ben cuidada als nens que tenim apadrinats. La seva vinculació amb la comarca no és nova, però Prakashuka va ser vicari de la parròquia de Sant Esteve de Granollers durant uns anys. Aquest és el nou logo que volem estrenar aquest any.